Bon dia. L'any passat van celebrar l'any internacional de la taula periòdica dels elements químics. I això perquè es feien 150 anys des que Dmitri Mendeleev, segurament el científic rus més conegut de la història, va presentar la seva primera taula periòdica. Una taula que constitueix un dels èxits intel·lectuals de la humanitat. En un altre moment podrem parlar de la taula periòdica, però avui vull dir alguna cosa sobre Mendeleev. Mendeleev sembla que era un personatge un poc curiós. Conten d'ell que només s'afeitava la barba, i s'arreglava els cabells una vegada a l'any. Però també diuen que era una persona molt treballadora, molt intel·ligent, encara que també un poc cabuda i pudenta. Bé, ell va néixer a la ciutat siberiana de Tobolsk i era el menor d'una família de 14 germans. Al poc de néixer, son pare, que era professor, va quedar cec per cataractes. I aleshores, com que la pensió que li assignaren era insuficient per a mantenir una família tan nombrosa, sa mare s'hagué de fer càrrec d'una fàbrica de vidre de la família que estava abandonada. Quan Mendeleev tenia 13 anys, son pare va faltar i, uns mesos després, un incendi va destruir la fàbrica. I és en aquest moment quan sa mare prengué la decisió, coneixedora que, com era de la intel·ligència de Dmitri, com dic, prengué la decisió de traslladar-se a viure a Moscou per tal que ell pogués estudiar a la universitat. El viatge de Tobolsk a Moscou fou pesadíssim perquè la distància que separa aquestes ciutats és de més de 2.000 quilòmetres i en aquells temps no n'hi havia connexió ferroviària entre elles. És així que l'hagueren de fer a cavall o en carruatge. Bé, arriben a Moscou i per entrar a la universitat s'havia de superar una prova. Dmitri es presenta a prova, però no l'admeten a la universitat. I és que aquells eren uns temps convulsos, i la gent no es refiava de la gent forastera, perquè tenien por de que foren agitadors. Bé, sa mare no es dona per vençuda i es traslladen a Sant Petersburg. I així el mateix. Però així tingueren la sort de que el rector de la universitat era un antic conegut de son pare. I aleshores intercedí per a que poguera estudiar no a la universitat, però sí a l'institut pedagògic. Als pocs mesos de començar el curs, sa mare morí víctima de tuberculosi. Així, Mendeleev estudià química i acabà amb un expedient molt brillant, un expedient que li permeté aconseguir una beca per a poder ampliar estudis a París i a Heidelberg. Quan al cap d'un parell d'anys tornà a Rússia, aleshores el contractaren com a professor de química a la Universitat de Sant Petersburg. És en aquesta ciutat on ell realitzà quasi tota l'activitat científica. I, en reconeixement, en la dècada de 1930, li construïren un monument. El monument consisteix en una estàtua on està Mendeleev segut a una butaca dalt d'un pedestal. I al costat, en un mural, hi ha una de les taules periòdiques que ell va elaborar. Com a curiositat, puc comentar que la punta del nas de la figura de Mendeleev i la punta del peu tenen un color daurat. I conta Claudi Mans, en un viatge que va fer, el va interessar el perquè d'això. I aleshores el que li contaren era que des del primer moment en què posaren l'estàtua, corre la idea entre els estudiants de Sant Petersburg que el dia d'examen de química tocar-li el nas a Mendeleev donava sort. I bé, de tant de tocar-li el nas, deia el color daurat. L'estàtua és gran, no tots arriben a l'altura del nas,
no? I aleshores alguns es limiten a tocar-li el peu. No? Però diuen que així el toc no és tan efectiu. Bé, Mendeleev sempre reconegué la influència exercida per sa mare, l'esforç que va fer sa mare perquè ell pogués estudiar. No? I una prova d'això la tenim en la dedicatòria que li feu a un llibre que tracta sobre les dissolucions químiques. Per a mi, és la millor, la dedicatòria més preciosa, no?, que he llegit mai. Llegim-la. Diu: «Esta investigació està dedicada a la memòria d'una mare pel seu fill menor. Ella el va educar amb els seus mitjans mentre dirigia una fàbrica. El va instruir amb l'exemple, el va corregir amb amor, i per a que es dedicara a la ciència va deixar Sibèria amb ell gastant els útils recursos i forces. Mentre moria, li va dir: refrena les quimeres, insistix en el treball i no en les paraules, i busca pacientment la veritat científica i divina. Ella va comprendre que els mètodes dialèctics sovint enganyen i com, amb l'ajuda de la ciència, sense violència, amb amor però amb fermesa, s'eliminen la superstició, la mentida i l'error. Perquè la ciència comporta la certesa de veritats encara no descobertes, la llibertat de futurs desenvolupaments, el benestar general i la felicitat íntima. Dmitri Mendeleev considera sagrades les paraules de sa mare moribunda. Com veieu, unes paraules molt boniques, i pense que paraules semblants a aquestes, no?, es mereixen totes les mares. Bé, gràcies per la vostra atenció.